La importància que té aquest vi, primer que és una aposta per un cultiu d'un raïm molt especial, molt delicat, una aposta valenta i una aposta atrevida per un producte de molt bona qualitat, i això li dona un punt de qualitat a Tortellà. Tortellà és conegut per la seva artesania, per ser també important dintre del món industrial, i ara també és conegut també, doncs, del punt de vista gastronòmic, no només per l'alimentació, sinó ara també per el vi de molt bona qualitat que fa l'Oliver Conte. I bàsicament les persones que avui col·laboren estan integrades i d'alguna manera treballen molt a prop dintre del món gastronòmic. Aquí tenim productes de molt bona qualitat també, dels embotits Picard, dels embotits Vilanova, el pa de molt bona qualitat també, des de fa ben poc que està aquí a Tortellà instal·lat, que és la Torna, i com no podria ser de manera que involucrar-se en un projecte d'un vi també de molt bona qualitat, barrejat en tot aquest món gastronòmic, que a més venim acompanyat de molta gent entesa, molta gent del món de la restauració d'aquí de Catalunya, no? I sobretot de les rodalies de Girona i Banyoles i Esponellà. Que cada any estem en un lloc aquí a la Garrotxa, en aquest lloc de Tortellà, que és, canvia molt, vull dir, la climatologia. L'any passat, per exemple, doncs va ploure moltíssim a l'estiu, i aquest any ha sigut un estiu sec, no? I per tant, ja és immediatament el gra de raïm més diferent, no? Un és molt més ple i té més aigua, l'altre en té menys i és més sec, no? Es podria dir que el que és més sec i més encongit és més bo, però no és veritat. A vegades és massa encongit o a vegades té massa aigua, no? Amb el qual cada any les collites són diferents. Collites que són diferents, com sempre, no? A mi no m'agrada vendre motos i jo crec que les collites, els vins s'assemblen molt. És allò que el fill s'assembla al pare, doncs s'assemblen tots al pare, perquè s'assemblen molt. Ara, si els proves junts, el de l'any anterior i el del següent, llavors sí que comences a veure diferències, no? Però has de fer aquesta provatura. I en aquí encara més diferents. O sigui, contra més extrem és el clima, que aquí el clima és una miqueta més extrem, quan tenim el celler a l'Empordà, doncs aquí encara es nota més les anyades, allà es nota menys, o sigui, ja pots homogeneïtzar més, no? I aquí és més difícil. En principi aquest any, ara ho hem de veure, perquè ho estem presentant i veiem qui ho compra. La primera que vam vendre-ho en una setmana tot, no? O sigui, bueno, va ser en un dia, però va ser una setmana de temps, des de la presentació fins que vam dir ja està tot venut, no? I va ser, bueno, doncs la gent que va vindre, els restaurants que ens coneixen, alguna botiga que van voler tenir vi de la Garrotxa i la van comprar. Nosaltres només el traurem quan haguem servit a la Garrotxa i la gent, els garrotxins, o sigui, tots els restaurants d'aquí i això, pues, tenen evidentment la preferència sobre, perquè és d'aquí, de la terra, no? Ara, jo crec que aquest any també ens passarà el mateix, no? Que ens quedarem aquí a la Garrotxa encara. L'any passat van ser 1.500 ampolles més o menys, i aquest any ja són 2.300 més o menys, amb el qual vol dir que pues, hem anat fent més, no? Però, bueno, però ha tingut èxit, ha funcionat, ha rotat molt en els llocs on el tenien, han vengut, la gent li agrada, doncs anem bé, anem molt bé. Hectàrees són 5 hectàrees, 4,8 hectàrees, que és el mateix que tenim i no hem crescut amb això. I el que passa és que aquestes hectàrees poden produir més, no? Una hectàrea pot arribar a produir 5 quilos de raïm per hectàrea, que voldria dir 5.000, perdona, quilos per hectàrea, que vol dir que segurament podríem arribar a fer, doncs, 5.000 ampolles per hectàrea. I si en tenim 5, doncs 5 per 5, 25. Doncs podríem fer 25.000 ampolles si tot funcionés bé. Però no, això és el Pinot Noir, i el Pinot Noir és diferent, no? Produeix menys, és més complicat, es podreix a la vinya, en fi, has de tirar molta fruita en el moment en què està ja començant a créixer, has de tallar molta fruita i rebaixar la quantitat de raïm per cada parra, perquè si no, no madura bé, i bueno, treus el que pots, no?